tot això que volíem fer, hem començat a treballar, puisque s'hem fet per desenvolupar tot això i tota aquest lligam amb el sud de la Catalunya. S'hem fet, primerament, puisque som aquí, s'hem fet una xarxa amb l'Òmnium català que ens permet de desenvolupar la cultura catalana, d'entrar dins d'aquesta cultura catalana, de desenvolupar accions culturals que l'USAP que fa conjunt amb l'Òmnium, acció cultural dins de la catalanitat, el desenvolupament de la catalanitat dins el nostre país. S'ha fet també la carta USAP Rugby Català amb els clubs del sud de la Catalunya i s'ha fet tot cada dissabte, cada cop que juguem a Perpinyà, hi ha una escola de rugby que és convidada a venir a Perpinyà al maig i hi ha nens, els educadors que venen. Hi ha també formació d'educadors, en algun match invitem els educadors dels clubs i fem formacions amb els educadors del nord de la Catalunya a treballar per el rugby, per el desenvolupament du rugby. Som aussi amb el nouvel president de la Federació Catalana, l'Ignasi, fer que l'any que ve farem una jornada de rugby de Catalunya, de totes les parts de la Catalunya, que se faria un torneig que se faria cada any de totes les parts de la Catalunya amb la participació de l'USAP, dels joves de l'USAP, que podrien fer això. També posem en plaça avui al Club de Perpinyà una estructura per fer que els jugadors puguin aprendre el català i que hi ha curs de català. Alors, hi ha curs d'avui, hi ha curs per al personal, el nostre amic Pen, aquí darrere, que ha fet tot l'any dels curs de català amb el nostre amic professor Joan, que és aquí, i a partir de juliol anem a fer els curs per als jugadors que aprenen parlant francès, que són pas de Catalunya, aprenen el català, i per als jugadors que venen de països anglesos, aprenen el francès i el català també. I això se'n va posar en plaça a partir de juliol, del nou any esportiu. Fins ara, com us heu dit, el català hi havia curs per al personal de l'USAP administratiu i no pas per als jugadors. Els jugadors tenien el curs de francès per als inglesos. I veieu, caldria fer curs de francès per al francès també, però això és una altra història. Donc, voilà, és això que volia vos dir per començar. Notre idea és que també la carta de la rugby USAP Rugby Català és per fer que el club treballi amb els clubs de rugby perquè arriba a un dia que podria tenir joves d'aquests clubs que podrien venir al centre de formació de l'USAP, perquè per nosaltres el pic de notre col·laboració amb la Federació Catalana seria de tenir 2 o 3 jugadors dins del centre de formació o més que venen del sud de la Catalunya i un dia un o dos d'aquests jugadors juguen a l'àmbit professional i juguen a l'equip de l'USAP. Això per mi és una perspectiva, un somni que tindrà 2 o 3 o 4 anys, perquè cal qualque temps per arribar a aquell nivell, un jugador
sigui jugador professional de l'USAP és una cosa molt important per nosaltres i el Barça té un administrador de Perpinyà, el senyor Rosset, Patrick, i nosaltres voldríem tenir un jugador del sud de la Catalunya que pugui devenir professional al club de l'USAP. Donc és tot això que volem desenvolupar, continuar a treballar. Cada any farem 2 o 3 reunions com això amb la presentació de l'equip première, dels professionals que farem al mes de setembre. En farem una a Perpinyà i en farem una aquí a Barcelona. I cada cop hi haurà esdeveniments importants, vendrem nosaltres també a Barcelona per vos en parlar. Sabeu que dissabte fem la final de la Première Ligue contra Montferrand a París, de l'Estade de França. El nostre problema és de tenir bitllets, perquè no faltem de bitllets per a tota la gent de Catalunya poden pujar a veure el match, però és un moment très important i si teniu l'ocasió de veure aquell match, perquè són intervenus, són al mateix temps que el president de SAC, són de la Lliga de professionals a París i són intervenus perquè el match puisse être televisat per TV3 a un cost muy barato perquè puguin el fer. És en negociació a aquesta hora i veieu doncs que dissabte al final de rugby de l'Estat de França serà televisat per TV3. És pas segur, però hi ha negociació entre Eurosport, que detén els drets internacionals, i la TV3 perquè aquell match se faci. Si el veieu, sereu dins de l'Estat de França, la meitat de l'estadi, de 30 a 40.000 persones del nostre país que seran aquí amb la bandera catalana i és un moment fort del nostre club. Hi ha força gent de Catalunya Sud que venen al match cada dissabte i una petita anècdota, quan s'hem posat a la billetteria del club hi ha un any, 2 anys sur internet, era la primera cop que podies fer els billetes cada un podies fer el bitllet sur internet de la seva casa. El primer bitllet va ser imprimat per un de Catalunya Sud d'Olot. El primer bitllet que s'havia fet per internet de l'USAP és un paio d'Olot que el va fer i el club li va ofert l'abonament de l'any d'empresa per seguir el primer havia fet això. Doncs es pot dir que hi ha molta gent de Catalunya Sud que venen a Perpinyà i doncs volem continuar a augmentar aquest moviment i aquesta adhesió de tota la Catalunya al club de rugby l'USAP. Vull ajuntar que és pas contra els clubs d'aquí que el volem fer. El nostre gran ple seria que un dia hi ha un club també de Catalunya Sud que sigui de primera categoria, però com quedarà